els governs valencians del PP, però també el govern del Partit Popular en l'Ajuntament de la Vall d'Uixó, són governs que apenas dediquen recursos per a la contractació d'aturats i d'aturades i apenas dediquen recursos per a combatre l'atur. La desastrosa gestió que té el govern autonòmic del PP de Fabra, en aquesta desastrosa gestió ha desaparegut pràcticament per complet les polítiques actives d'ocupació. El SERVEF, que és el Servei Valencià de Treball i d'Ocupació i de Formació, fa anys que no destina ni un sol euro a la contractació d'aturats i d'aturades al nostre poble. El Pacte Comarcal per l'Ocupació de la Plana Baixa fa anys que pràcticament no funciona, que està desaparegut en la pràctica perquè no compta amb un pressupost per a poder funcionar i no ha fet res efectiu fins al moment per a combatre l'atur a la nostra comarca. És més, no existeix res que se li parega ni de lluny a plans d'actuació per a foment de l'ocupació del treball a les persones de la nostra comarca, per a les persones que estan patint una situació dramàtica d'atur en la nostra comarca i també en la nostra ciutat. El mateix ocorreix amb el govern municipal del senyor Clavell. La quantitat de diners que destina l'Ajuntament de la Vall d'Uixó a contractar aturats i aturades és una quantitat ridícula. Clavell, com a president del Pacte Comarcal per l'Ocupació, no ha fet absolutament res per a que aquest pacte funcionara en cap moment i tampoc per a que servisca per a combatre l'atur. S'ha negat una vegada i una altra, de forma sistemàtica, a dedicar els recursos que podria destinar l'Ajuntament a polítiques d'ocupació, com per exemple quan Esquerra Unida hem demanat en reiterades ocasions que part del superàvit en el que es fa el pressupost municipal es dedique a la contractació de persones aturades al nostre poble. Doncs bé, el Partit Popular, de forma sistemàtica, una vegada i una altra, ha dit sempre que no a les nostres propostes. No vol dedicar més diners per a contractar persones que estan en pitjor situació en el nostre poble i aliviar així la situació d'algunes d'aquestes famílies. El Partit Popular l'únic que fa és publicitat per a intentar ocultar la seva nefasta gestió i que no fan res efectiu per a combatre l'atur al nostre poble. És imprescindible un canvi profund de les polítiques dels governs per a poder posar de veritat en primer lloc les necessitats de les persones i en aquest moment la necessitat més gran que és la lluita contra l'atur que patim en aquest país. És precís que comencen a canviar les coses per a que les persones aturades no poden esperar més. Les eleccions al Parlament Europeu són una oportunitat per a poder començar a canviar les coses. Són l'oportunitat de donar un primer pas per a canviar les coses i caminar cap a unes polítiques que tinguen de veritat les necessitats de totes les persones.